I tornem a ser dia de carrera. Tenim els collons aquí, que veurem com va. Fa por. M'ho por tot res. Perquè partíem els primers i m'ho donat compte que farien nova. Però els lots varen surar l'entrenador ahir i avui surarem la carrera. Vinga, petita, aguanta. I tu també, aguanta. Costes, un passeig en barca. Vinga, per això han sortit de res nosaltres. Per això han sortit de res. És que haguéssim estat nosaltres, Toni! Haguéssim estat nosaltres! Les primeres curves del Bassella són d'embús, fan d'embut. Va la moto! Ué, Penguien està en terra! Primer quilòmetre de 60. Gingel! Ha bufat, ja està. S'ha encalentit. Espera que tothom se tiri i ja està. Per això, espera que tothom se tiri. Podeu passar, esperaré un poc i me tiraré de res, no hi ha cap problema. Vinga, primer túnel, la moto escopint refrigerant per l'encalentida que du, jo amb les munyeques que me fan un maler, una monada. Crec que tenim en Xavi aquí davant, ja l'he agafat. Sí, ja l'he agafat. Mira, ja hem sortit a la pradera. Ai. Espera, ben a l'aire per no veure molts. Tot és fang per aquí, fang i paredes que patinen. Arribam la primera capollada més puta per jo. Vinga, ja hi som. Tronquets per tot. He de mirar fent neta la càmera que no sé com la duc. Botets passats. Mira, salvat. Mare meva, quin fang! Mare meva, tacos, feis la vostra feina, No m'esperava ara tant de fang! Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Sé que no s'està apreciant, però aquesta cap amunt el feixo bé. Els antebrazos i les mans comencen a fer molt de mal. I aquest tubis aquí... Gas, mos hem aturat un segon a fumar. No, és broma, només ha fumat en Gingel. Oh! Salvada, nin! Salvada! Anem autènticament els darrers del Bassella. Jo confio que puguem adelantar qualcú. Si quedam, me dono per satisfet. Menys mal. He trobat amb aquella branca, però he pegat a sobre. Mira, això és com una persona que fa 4 mesos que té una moto d'enduro se n'ha anat a fer el Bassella. Els 2 dies. Per si vos demanàvem si podeu anar o no. Sí que podeu. Si tira, tothom arriba. Puja aviat. Vinga. 15 quilòmetres. Mira, aquí me'l vaig pegar ahir. Epa!
Salvadíssimo! On varen caure ahir! Salvadíssimo! Voltes de campana! Una bona hòstia aixecadera! Sant que se quema! I avui l'han salvado! Estic content, no? Estic contentíssim! Ja no anem de res! O van córrer per ara! Mare meva, hem quedat com a putes, però... Oh! Ah! Quina hòstia m'he pegat! La perdimos, pues! Com me l'he menjat després de dir que pareixien pros! És que no pot aprovechar de res! Vinga, tractor meu! Vinga, tractoret! Per amunt! Ahir ho vaig fer tot en primera, avui intent fer-ho tot en segona. No puc mirar molt perquè me cauré, vos ho dic. He d'anar mirant la traçada, però espero que s'ho vegi, és preciós. 19 quilòmetres de pura alegria, suor i hòsties. I benzina, sobretot benzina. Vinga. Joder, macho, que esas capolladas no lo recordaba tan puto, ¿no? Tornen a començar baixadetes entre arbres, he d'anar bones no pegar en la manilla i tombes la moto. Aquest és jove de l'UBR que duem a la vora a la sortida. Estic bastant més bé ara, físicament, que ahir quan anava per aquest tramo. Ahir aquí me volia morir. 25,7 quilòmetres en sa polsa dins els ulls. Anant molt aferrats, aquí com caigui un caiguin tots, o no sé què caigui jo, que continuen i no s'entenen. Que guapo per aquí de dins. Només sent clanc, clanc, clanc de coses que ballen de la moto. No duc brides suficients per arreglar tot el que patina i tot el que s'ha romput. Espera. Matarem a qualcú. En aquesta carrera causarem un accident. Entre que jo que li caigui l'imput un peu i que ara en Xavi que li caigui surt quan t'he passat. Vinga, petita. Molt bé. Molt bé. Que ets la puta màquina, UBR, que no te vendré, que te mantendré. És que ets la millor moto del món. Vinga. Vinga, escalats, molt bé. Per què utilitzar a la moto com si fos un nen petit? Vamos, estic passant molt de gust ara. Ara la gent ja comença a estar cansada. Jo, la veritat que m'ho trobo molt bé. Hòstia, aquests dos eren els pros, no? Mare meva, quina polsada que han aixecat. Mira que m'he vist més guapes, però. En Solaguito aquí. Qui m'ho anava a dir jo? Ahir, quan anàrem a sopar, que només de jo crec que no correré demà, que estaria ja en el quilòmetre 40 del dia de carrera del Marsella. Qui m'ho anava a dir? Oh, aquesta puta branca. La moto va per Bombau ja. Queden 15 quilòmetres. Mare meva.
m'he quedat enganxat als punys del gas. No tenc ni xerrera. Estem a punt d'arribar en els 10 darrers quilòmetres, me no manco. És una puta locura. Estic tan cansats que ja no notam el cansament, crec. Merda! Ha arribat a dalt! Ha arribat a dalt! Hòstia, estic molt d'hora després d'això. Mare meva. Estic molt d'hora, vinga, pregunto. Déu meu, no puc respirar ja. Quin mal que em fan els braços. Fins ara duia molt bé. Fins que m'ha caigut. Hòstia, tu. Que no arribava. Ja som aquí. Ja hem arribat. Seguit amb un esclat. Just en aquest punt havien de passar per un túnel on havies d'anar molt acotat i no em vaig donar compte i vaig desconnectar la GoPro. Segur que quan vaig acotar va pitjar el botó i se va aturar. Així que vaig perdre els darrers 20 minuts de carrera. No ho va poder gravar. Per sort, en Xisco no va gravar un hòstia increïble que m'ha pegat, però m'ha gravat passant-se molt. Així, com va posar? Ens quemetes a l'aire. Vámonos! ¡Vamos, Lucas! ¡Vamos, Lucas! Home, que bat! No m'ho esperava mai! Soc la persona més feliç d'aquest món ara mateix. La persona més feliç d'aquest món! La moto desmuntada, jo estic que m'abat, però... Home, que bat! Home, que bat el Baselle! Vamos! Sí!